Moltes gràcies als últims ponents. Seré molt breu. No pretenc pas fer un resum del Congrés, sí que només posar sobre la taula un parell d'idees que d'alguna manera han quedat vistes i reforçades pel que ens han presentat aquests últims intervinents i que ahir també en la keynote de la Imma Martínez també va sortir i es va recalcar bastant. I és que en el fons estem parlant de tecnologia, la tecnologia és molt important. Avui, entre avui i ahir, hem estat veient exemples, aplicacions, alguns casos extraordinaris com el que hem vist ara de Mango, però que el factor humà, la creativitat, és la clau, no? I per tant això no ho hem de perdre de vista i més doncs, ara que a vegades doncs, a la premsa veiem visions una miqueta distòpiques de la intel·ligència artificial, etc etc. Pensem que la creativitat, el factor humà, és el més fonamental. I també volia remarcar una cosa que potser va quedar una miqueta desapercebuda, però que també la va dir la Imma Martínez, i és que pensem que avui en dia la humanitat té dos grans problemes, l'energia i l'aigua, i per tant doncs, no perdem el focus d'allà on hem de posar els esforços i les energies. No? Voldria ara entrar, ja per acabar, amb el capítol d'agraïments. Voldria agrair sobretot al comitè de programa del AI and Big Data Congress, un comitè que està format per membres de les entitats que formen part del CIDAI. Penseu que organitzar un esdeveniment d'aquests és complex. Nosaltres comencem i ens posem en marxa amb el comitè el mes de gener per arribar doncs, a assolir un programa que sigui d'interès. Voldria agrair, per tant, doncs, l'esforç que s'ha fet durant tot aquest període i les contribucions de cadascun d'aquests participants en el comitè de programa. Sens dubte, i com no, voldria agrair la presència de tots vosaltres, el fet de que hagueu deixat la vostra feina o hagueu deixat les vostres coses a fer i que durant un parell de dies hagueu vingut aquí per compartir amb tots nosaltres aquest congrés. Estem molt contents, en els dos dies hem assolit una xifra d'assistència que supera les 800 persones, per tant, com us deia, molt, molt contents d'haver doncs, aconseguit atreure la vostra atenció. I un esdeveniment d'aquestes característiques té molta feina en el backstage, no? En les bambalines, i ara toca agrair la feina feta per l'equip d'esdeveniments d'Eurecat, amb la Gemma López, que està allà darrere, però voldria també destacar i agrair tota la feina que han fet l'Andrea, la Marta, l'Anna, la Mireia i la Noé, tot l'equip de comunicació que s'ha volcat en aquest esdeveniment i també les nostres companyes de l'equip de comunicació d'Eurecat, encapçalades per la Lucía, amb la Montse i la Núria, que també ens ajuden a que aquest esdeveniment tingui un ressò més enllà, no?, del que està passant a dintre d'aquest auditori. I per últim, i amb això acabo, us voldria demanar, i ho obtindreu a la vostra disposició a partir d'una estona, a partir d'aquí un quart d'hora o mitja hora, publicarem l'enquesta de satisfacció. Us demanaria que la poguéssiu omplir, no us portarà gaire temps, però això ens ajuda molt a nosaltres a preparar la propera edició, que per cert serà l'edició número 10, per tant número rodó, número important, una efemèride important, i volem que podeu oferir una edició, un congrés, encara molt millor del que pugui haver estat l'edició número 9. Per tant, doncs, moltes gràcies a tothom. Espero que hagueu après i que us hagi sigut realment de profit, que hagueu pogut fer també el networking corresponent, els contactes corresponents, i res més, desitjar que ens puguem tornar a retrobar l'any que ve en l'edició número 10 del Congrés. Moltes gràcies.